Desenes d'interins s'han concentrat a les portes del Tribunal Superior de Justícia de les Illes avui migdia. Ho han fet per recordar que fa un any la justícia europea va emetre una sentència que deia que les administracions espanyoles abusaven de les contractacions temporals i que haurien de ser sancionades. Els manifestants han insistit que s'ha de donar estabilitat als treballadors públics que queden en contractes des de fa anys. Posen com a exemple la situació de Limas, on més del 80% de la plantilla és temporal. Denuncien que el president de l'organisme, Javier de Juan, no va acudir ahir a la mesa convocada per cercar solucions. CIMAS, l'Institut Mallorquí d'Afers Socials, és la institució de les Balears amb més temporalitat. Estan xerrant d'un 80%, més d'un 80%. Això pot anar a més d'un miler de persones que se troben en situació de temporalitat i d'aquestes la majoria amb abús de temporalitat. Que no venguis president vol dir que li importa molt poc aquesta situació. I el que estem reclamant són solucions, solucions eficaces i solucions ràpides, perquè això és un drama social i té principalment una temporalitat altíssima que afecta a tot l'estat espanyol, entorn un 70% de dones.